ja abans de néixer, d'entre milers de noms, es van decidir per Blessings, que per si no ho sabeu, vol dir la noia beneïda. Tanmateix, en lloc de ser la gràcia que esperaven, una nena maca, sana i forta, vaig néixer albina. Potser a altres parts del món això no sigui cap inconvenient, però a l'Àfrica, ser una persona amb albinisme suposa molts problemes. El primer de tots va ser que, tot just néixer, els meus pares em van abandonar. I va ser l'àvia qui es va fer càrrec de mi. L'àvia no creia en les supersticions i la treien de polleguera els comentaris que feien les amigues i veïnes sobre la meva condició. Ella no es rendia mai. No va parar fins que va trobar un metge que li expliqués com fer més suportable la meva situació. Després va anar amunt i avall buscant una escola on acceptessin nenes com jo. No la del poblat, esclar, però sí a les de la ciutat, que era un parell d'hores. Tanmateix, ni a la ciutat no em volien. Totes tenien alguna excusa per impedir que m'hi matriculés. Així que la meva àvia, lluitadora i mestra de jove, va assumir la meva educació. Jo diria que l'àvia era l'única persona al món que em trobava totes les gràcies. Però també era conscient que no tothom pensava com ella. Més aviat, ningú. Ahir, per exemple, l'àvia va arribar a casa trasbalsada. No em va voler dir què la feia patir, però com que vaig veure que amagava un diari, vaig sospitar que era per alguna notícia que havia llegit. Us he dit que l'àvia és de les poques dones del poblat que sap llegir? És l'encarregada de llegir les notícies a les altres dones que se l'escolten amb una doble admiració. Primer, perquè sap llegir, i segon, perquè ho fa molt bé. La majoria de les vegades no entenc res del que diuen, totes parlen alhora. Aquest cop, però, l'àvia va dir alguna cosa de caçadors d'albins. I es va fer un gran silenci. Sembla una història de por, però és així. A alguns països de l'Àfrica hi ha persones que es dediquen a caçar persones com jo. I jo, l'únic que vull és ballar. I també quan escombro la casa. Fins i tot quan dormo, sovint somnio que ballo. I aquella nit, tot i el que havia escoltat, també vaig estar ballant. I de bon matí em va despertar un rebombori eixordador. Sonaven instruments que mai no havia sentit, cançons en llengües semblants a la nostra, però amb paraules diferents. Vaig treure el nas per la finestra i allí, com sortits d'un conte amb final feliç, un grup de gent que mai no havia vist abans cantava i ballava encomanant la seva alegria i vitalitat a tota la gent que els escoltava. Aquell noi semblava viure una profunda passió per la música i la dansa. No vaig dubtar-ho ni un moment, i amb crits de joia, que és com ens agrada mostrar la nostra alegria davant la mirada d'un públic sorprès de veure com ens movíem. I és que el sol ja assenyalava el migdia, i no era bo que ni aquell noi blanc ni jo continuéssim amb la festa. A més, havia d'ajudar l'àvia amb el dinar. Ja sabeu com va això. Anar a buscar l'aigua al pou, posar-la al foc, fer bullir la farina del blat de moro, afegir-li una mica de peix i 4 verdures. Massa feliç per pensar en coses desagradables, vaig tallar dient: doncs jo sóc la Blessings i m'agrada ballar. Ballàvem i ballàvem i ens vam oblidar del temps. Però les hores passen igualment. Una nena negra de pell blanca. I m'ha agradat poder-te explicar el dia que els músics van arribar al poblat. O dit de la millor de les maneres, soc la Blessings i m'agrada ballar.